Bona tarda a totes i a tots. Entenc els companys d'informàtica que ja podem començar. Doncs som-hi. Moltes gràcies, bona tarda, benvinguts i benvingudes a l'audiència pública del Pla d'Actuació Municipal d'aquest 2023-2027, del que anomenarem popularment com el PAM. Ho confesso, el nom pot semblar simpàtic o curiós, i segur que donarà joc als petar del ventre, el PAM de Caldes de Montbui. De fet, és la terminologia que s'acostuma a utilitzar en el món de la ciència política com a pla de mandat, com a pla d'actuació municipal, i que avui presentem a Caldes de Montbui. De fet, us haig d'explicar per què fem un PAM, no? Crec que és el primer que hauríem de comentar. Què és un PAM i per què fem un PAM? Un PAM és allò que passarà en els 4 anys, és el pla de mandat, com deia, allò que és més important, més rellevant, és allò que considerem essencial de la legislatura que acaba de començar, perquè tot just ens trobem encara en la primera part de la legislatura. És on hi posarem més esforços, però això vol dir que tot el que presentarem avui serà únicament allò que es dedicarà l'Ajuntament de Caldes de Montbui i evidentment també el govern municipal? No, perquè a tot ajuntament es fan moltes coses, es presten molts serveis, algunes fa molts anys i molt de temps que funcionen i que funcionen bé, però aquí, en el que avui presentarem, és on hi dedicarem els esforços especialment d'aquest mandat. Per tant, és allà on hi volem posar un segell de màxima importància o de màxima prioritat. És important explicar que un PAM, un pla d'actuació municipal, nosaltres l'hem fet d'aquesta manera, n'hi ha molts, cada ajuntament ha de fer el seu o pot fer el seu. El nostre tindrà eixos polítics, que seran eixos probablement més conceptuals, on emmarcarem després diferents accions concretes, específiques, fins i tot mesurables. De fet, aquesta és la gràcia, accions que siguin mesurables. En concret, en seran una setantena. Són 71 accions que conformaran el Pla d'Actuació Municipal de Caldes de Montbui i a les quals se'n podrà anar fent un seguiment. L'objectiu, com no pot ser d'altre, és arribar al final del mandat, al final de la legislatura, amb aquestes accions, al màxim de complertes possibles, o en la mesura de possible, arribar amb totes les actuacions realitzades. Això és difícil, perquè evidentment les legislatures, el món en general, no és estàtic, i els últims anys o l'últim mandat prou que ho vam veure, prou que ho vam conèixer, mai ens hauríem imaginat fins i tot que apareixeria una pandèmia. Per tant, un PAM ha de tenir la capacitat, si és necessari, de ser flexible i de reconduir-se, si és necessari. Però també us haig de dir, res ens agradaria més, crec que tots plegats, que tinguéssim 4 anys de certa tranquil·litat o de certa estabilitat, perquè aquest també és un dels objectius del PAM, d'un pla de mandat, d'un pla d'actuació municipal, el fet de dotar d'estabilitat al govern municipal i l'Ajuntament de Caldes de Montbui. Molt important, és un pla d'actuació municipal que encarem a nivell polític, però també té una mirada tècnica. Amb un PAM és molt més fàcil traslladar les actuacions a l'estructura tècnica de l'Ajuntament de Caldes de Montbui. Per tant, és bo que els governs planifiquin i que planifiquin estratègicament. Per què un PAM? Per què un PAM a Caldes de Montbui? Perquè els últims anys, els últims mandats, no se n'havia fet de pla d'actuació municipal. En primer lloc, perquè la situació política és diferent. Aquest mandat, aquesta legislatura, el govern municipal és diferent que els darrers governs. Hi ha un govern de coalició, un govern format per dues forces polítiques que representarem jo mateix avui com a líder d'Esquerra Republicana i que representarà també la Roser Xalabarder com a portaveu i líder del grup de Junts per Caldes. El govern de coalició d'aquest mandat és un fet nou i el fet de que es negociï, es treballi, s'intenti arribar a consensos, aquesta és la gràcia de la política. De fet, cada força política es va presentar amb un programa electoral que podríem dir que eren les nostres intencions de plans d'actuació al llarg dels propers 4 anys que exposàvem a la ciutadania durant les eleccions,
Però en el fet que hi hagi dos forces polítiques obliga a arribar a acords i a consensos que avui materialitzem amb aquests 7 eixos programàtics i amb aquestes accions específiques de consens. Però no ens quedem aquí. Volem fer-ho participatiu i volem obrir-ho. Volem establir un procés de diàleg polític amb les diferents forces del consistori, amb els diferents regidors i regidores de govern, evidentment, però també d'oposició, i volem establir un diàleg també ciutadà amb els calderins i amb les calderines, perquè aquest serà un pla de mandat a 4 anys i evidentment doncs, dona per molt i és molt millor sempre que la ciutadania pugui opinar sobre els aspectes públics. És un fenomen honest, jo crec, del govern municipal, d'obertura, és un intent d'obrir el govern, el fet de fer un pla d'actuació municipal, però també és un exercici de transparència perquè es podrà mesurar i anar fent seguiment al llarg de tot el mandat. Considero que els governs que planifiquen són governs que no depenen únicament de les circumstàncies o del context, o que no basen la seva acció política o les polítiques públiques en les accions populistes del dia a dia. No, són governs que tenen mirada llarga, són governs fets per avançar, i aquesta és la prioritat més gran o l'objectiu més gran del Pla d'Actuació Municipal, del PAM. Per tant, volem donar visió i projectar la visió del que passarà en aquests 4 anys i projectar la visió del govern municipal. És la intenció d'obrir-se com a govern amb les aportacions polítiques que ara explicarem i aportacions ciutadanes, amb l'objectiu de trobar l'estabilitat necessària per poder avançar com a municipi. Amb tot això, una part important és tot el procés que se'n derivarà. Ara demanaré, o demano ja, en tot cas, que la segona tinenta alcaldia, la Roser Xalabarder, ens pugui acompanyar. Ella explicarà quin és el recorregut del pla d'actuació municipal, quina és la vessant participativa que s'exposa, quins són els eixos, perquè pugui explicar-los, i després jo mateix retornaré a agafar la paraula per explicar aquestes actuacions concretes. Per tant, Roser Xalabarder, com vulguis, tens la paraula i endavant. Gràcies. Moltes gràcies, Isidre. Bé, ja hem passat el PAM, i fem un PAM més. Avui tenim l'audiència pública. Avui, dia 11 de desembre, és quan us expliquem de manera pública per tot el municipi en què consistirà aquest pla d'actuació municipal. He tirat enrere, disculpeu. Endavant. El recorregut participatiu. Bé, vam signar a dins del grup de govern, vam signar el decret i aquí ens vam anticipar, vam fer abans la Junta de Portaveus el dia 27 de novembre i ho vam presentar en els altres grups polítics. El que serà, el que proposem nosaltres, que ha de ser el pla d'actuació municipal d'aquests 4 anys. I avui fem l'audiència pública d'on volem recollir totes les vostres aportacions. I aquesta recollida, una vegada s'hagi fet, es farà l'aprovació definitiva amb la presentació en el ple municipal. Aquesta audiència pública o aquesta recollida d'aportació, us l'explico a continuació, que es fa de tres maneres. Es va obrir el dia 27 de novembre, el dia 30 de novembre, es va obrir la participació de tota la ciutadania a partir del portal Decidim, on hi ha el pla explicat i on hi ha el format on cada una i cada un de vosaltres podeu fer les vostres aportacions. I aquestes aportacions es recolliran fins al dia 31 de desembre, inclòs el dia 31 de desembre. Però a més, avui estem fent, i aquí teniu el codi QR, per si voleu, podeu escanejar el codi QR i teniu aquí també el formulari. De totes maneres, la Begoña també ens ha fet i ens ha imprès una sèrie de formularis perquè, si el voleu, abans de marxar, podeu recollir-lo i fer les vostres aportacions i presentar-lo digitalment o presencialment.
però avui fem l'audiència pública, on volem que les vostres aportacions de manera pública ens les feu i quan hàgim acabat d'explicar tots els eixos i cada un dels punts que formen part d'aquests eixos, pugueu fer les vostres participacions, les vostres aportacions i les digueu aquí presencialment. Si no tenim temps de contestar-vos-les, ho farem al llarg d'aquest mes, però volem que hi participeu. Estem molt interessades i molt interessats en que participeu d'aquest pla municipal i feu les vostres aportacions. D'aquesta manera virtual fem que sigui d'una manera més o menys discreta, però també volem que vosaltres hi participeu i sobretot els joves, que avui en veig algun aquí, necessitem que els joves participeu també d'aquest projecte de futur del que serà el vostre govern, perquè el futur és vostre. I farem les intervencions a partir de la presentació dels eixos i cada un dels punts i passarem llavors un micròfon perquè cada un de vosaltres pugueu participar-hi. Repeteixo, si teniu qualsevol tipus de dubte, podeu avui fer-lo, però al llarg d'aquest mes de desembre podeu fer-ho de manera digital a través del procés Decidir. I ara passo a presentar-vos els eixos, els 7 eixos que formen part d'aquest pla d'actuació municipal d'aquest govern vigent. L'eix número 1. Volem un municipi educador i de futur. D'aquest futur que dèiem, una educació i una formació és el millor que podem fer per tenir un benestar i una millor qualitat de vida a dins del nostre poble. L'eix número 2, la cohesió social. Aquesta cohesió social entre tots i totes. Necessària perquè aquest benestar sigui ampliat a tota la ciutadania. L'eix número 3, aquella cohesió territorial, amb els recursos que tenim, amb els carrers, amb les carreteres, amb els camins, amb tot l'entorn natural i tots els vianants i els vehicles que circulen per Caldes. Això ha d'estar cohesionat. L'eix número 4, l'acció climàtica i els serveis municipals. Aquesta acció climàtica que ja es va obrir a l'anterior govern. Hem de continuar amb aquesta lluita per una millor sostenibilitat, per un millor clima, per als recursos hídrics, tota l'aigua que tenim amb escassetat i l'energia que necessitem. L'eix número 5, la promoció de la nostra vila. Aquella vila que tots i totes volem, tal i com s'ha fet aquest cap de setmana, però cal que hi siguin participat i que totes i totes les empreses i totes les persones puguin gaudir d'aquest creixement que serveixi per fer un creixement sostenible per tota la ciutadania. L'eix número 6, la governança democràtica i civisme. Què hem de fer per tenir més civisme al nostre poble? Som un estat democràtic i tenim molts drets, però també hem de tenir educació. Hem de tenir, sobretot, també obligacions. Per al fet de ser calderins i calderines, tenim els nostres drets, però tenim les nostres obligacions. I el civisme és molt necessari perquè tot el poble tingui benestar. I el 7è, i l'últim, que és el lideratge institucional. Aquell poble que volem Caldes és el millor poble per viure, tant internament com a exterior. Volem la projecció internacional per totes les nostres empreses, per totes les nostres persones, i això ho farem a través d'aquest lideratge institucional. Moltes gràcies i ens tornem a trobar més endavant. Gràcies, Roser. Presentats els eixos, entrarem en matèria eix per eix i anirem explicant aquesta setantena d'actuacions que són fets el màxim de mesurables possibles. Insisteixo en el fet de que ara sortiran moltes polítiques públiques, moltes accions específiques,
Evidentment, se'n faran moltes d'altres. Probablement n'hi hauran algunes que no constaran en aquests eixos, però que no vol dir que no es facin. Però aquí és on hi posarem el segell de la importància els esforços i les prioritats. I aquí és on també obrim a la participació i al diàleg i a les aportacions polítiques i ciutadanes. Som-hi, comencem. Municipi educador i de futur. Com ha dit la Roser, creiem que un municipi com Caldes de Montbui ha de seguir sent un poble amb qualitat de vida on gaudir de totes les etapes vitals. L'educació i la formació permanent serà el nexe d'unió d'una vila que confia en les polítiques educatives com la millor inversió de la nostra societat. Aquest és el concepte, però anem al gra. El primer punt, el de la construcció de l'Institut Escola Calderí Pic del Vent i la fusió dels dos projectes educatius. Estem parlant d'un projecte educatiu inacabat i d'una de les actuacions més esperades a Caldes de Montbui. Més de 16 anys de barracons, ja gairebé 17 anys de barracons, és inacceptable. Són masses i ja hem establert les bases perquè el 2024 sigui l'any de l'inici de la construcció de l'Institut Escola Calderí Pic del Vent. Per tant, el que esperem que sigui una bona notícia s'ha de materialitzar en aquest mandat. Primera actuació, Institut Escola Calderí Pic del Vent. Segona, la consolidació de l'oferta educativa municipal. Municipal. A Caldes hi ha una aposta molt gran, pels centres educatius municipals. Estem parlant de gairebé 1.000 alumnes, de les escoles Bressol Municipal, de la Lluna i del Gegant del Pi, de l'Escola de Música i del Taller d'Art. Són dos centres de referència, si em permeteu, fins i tot comarcals o de l'àmbit de Barcelona, que aporten una vessant o una sensibilitat cultural molt gran en el nostre municipi. I també l'escola d'adults, més de 350 matrícules a aquest mateix curs. Per tant, el Roure Gros també juga un paper molt gran, fins i tot en la cohesió educativa i en l'educació permanent del nostre poble. Consolidació de l'oferta educativa municipal. El PEC, el projecte educatiu de Caldes. Sovint explico que és probablement un dels processos participatius que s'ha dut a terme d'una forma més exitosa a Caldes de Montbui. El reimpuls del PEC, que va tenir un paper molt important quan es va crear, també serà una de les prioritats. I, seguidament, el foment de la mobilitat sostenible a les escoles. Aquesta va ser una de les primeres mocions, fins i tot consensuada amb la majoria de forces polítiques, que s'ha aprovat en aquest mandat en el ple municipal i que caldrà desplegar. La consolidació del servei de psicòleg de psicologia municipal. Abans teníem una psicòloga municipal, ara tenim un psicòleg, perquè aquesta és una de les accions que ja s'han començat a executar, que ja està treballant al servei de les escoles i dels centres de Caldes de Montbui. És un servei molt ben valorat i molt apreciat per la comunitat educativa, que sovint no li donem el valor que crec que mereix i que es pertoca. Estem parlant d'unes 150 o d'una 150ena actuacions a l'any o al curs. Per tant, són moltes i té un paper molt important en la comunitat educativa. I l'ampliació del curs de natació escolar. Aquesta és una novetat que apostem per aquest mandat. Fins a dia d'avui ja l'Ajuntament està fent aquesta aposta del curs de natació escolar. Proposem ampliar-lo, que també era una demanda, m'atreveixo a dir, bastant històrica o antiga de la comunitat educativa. Avancem. Municipi educador i de futur, el Consell d'Infants, una de les joies de la participació a Caldes de Montbui, un òrgan de participació referent al que passa en el Consell d'Infants. No només és bonic, sinó que és important i rellevant, i cal escoltar els nens i nenes de Caldes de Montbui, donar-los espais de participació, fer-los entrar en la dinàmica de la democratització que implica en el seu ajuntament. Per tant, és un projecte molt bonic que ja té més de 10 anys, oi, Begoña? Més de 10 anys. El desplegament del Pla Local de Joventut, una iniciativa ja aprovada per ple municipal a finals del mandat passat, a més per unanimitat de totes les forces polítiques, serà un repte el fet de desplegar-lo. En el mateix Pla Local de Joventut, i aquest és un fet que també el mateix Consell d'Infants sovint reivindica, el fet de crear o impulsar un Consell de Joves.
Això també esperem que sigui una realitat, treballarem perquè sigui una realitat al llarg d'aquest mandat, des de la regidoria de joventut, de fet ja s'hi està treballant. La creació del pacte de nit. Aquesta és una novetat. De fet, hi ha molt pocs pobles que tinguin el que s'anomena un pacte de nit. És a dir, què és el que passa a les nits de Caldes de Montbui? Estem parlant, evidentment, d'oci nocturn, un fet que crec que hem de debatre i reflexionar, d'oci nocturn en locals o també en activitats festives, en activitats populars, a quina hora ha d'acabar la festa major, com això afecta la vida i la convivència ciutadana, quin paper han de tenir també les entitats veïnals i el municipi en aquest procés participatiu, o per exemple, quines han de ser els usos de la via pública depèn de quines hores, per exemple, en terrasses de bars o restaurants. Per tant, aquí hi ha moltes derivades que poden ser molt interessants el fet de compartir-ho i d'establir-ho de forma participativa, el pacte de nit que proposem treballar al llarg d'aquest mandat. L'impuls de la digitalització i de la formació tecnològica, una de les prioritats també que s'aposta des de l'àmbit també d'empresa per establir-ho al llarg de totes les edats, i la consolidació de les activitats de la gent gran activa. No ens volem oblidar la nostra gent gran, que són molt actius, que fan moltes coses, molt ubicats a l'entorn de les cases dels mestres i amb una activitat, m'atreveixo a dir, que absolutament imparable al llarg de l'any. Avancem. Aquest era l'eix número 1, de municipi, educador i de futur. Passem al segon eix, el de la cohesió social. Què vol dir cohesió social? Com ha introduït la Roser? Doncs nosaltres creiem que un poble cohesionat és un municipi socialment just, és un municipi feminista i amb oportunitats per a tothom. Som calderins i calderines. Amb un alt sentit de pertinença, som un poble obert i acollidor. Això com a concepte. Anem a aterrar-ho. Avancem. Cohesió social, què vol dir? El desplegament del Pla d'Igualtat Municipal, un dels principals reptes de la nostra societat. Som municipi feminista i ho demostrarem amb el Pla d'Igualtat Municipal, que està gairebé a punt de la seva aprovació. Ja en l'anterior mandat es va fer un pla d'ajuntament com a consistori, en aquest cas és un repte que va molt més enllà, que va a tot el municipi. Segon punt, el desplegament dels recursos d'atenció social, que són molts, que són moltíssims, tot l'àmbit d'atenció social, d'atenció a les persones, de benestar social, els serveis d'atenció a domicili, tot el catàleg de recursos socials, evidentment un gran pilar essencial de tot ajuntament, també de l'Ajuntament de Caldes de Montbui. Seguidament, l'impuls de l'Oficina Local d'Habitatge, un dels àmbits que ja porta probablement uns entre 12 i 15 anys des de la seva creació, juga un paper transcendental. Estem parlant que només anualment es poden tramitar des de l'Oficina d'Habitatge de Caldes de Montbui uns 400 o més de 400 ajudes al lloguer. Per tant, són moltes, es fa molta feina des de l'Oficina Local d'Habitatge, i aquest també és un dels pilars de l'àmbit social del nostre poble. Qüestions importants, el servei d'assessorament jurídic que s'ofereix als calderins i calderines en qüestió d'intermediació hipotecària, per posar un exemple només concret. Parlant d'habitatge, la gestió del parc d'habitatge públic. L'anterior mandat es va fer molta promoció pública d'habitatge. Estem parlant dels habitatges joves, dels habitatges inclusius, a la reconvertida sala polivalent, del projecte d'habitatge cooperatiu al polígon de la Salut, o també dels inclusius o de la mateixa borsa d'habitatge que gestiona des de l'Oficina Local d'Habitatge. Seguidament, la gestió i millora dels espais esportius. No ens oblidem de l'esport com a gran cohesionador social del nostre poble. A Caldes som molt esportistes, fem molt esport, hi ha gairebé totes les disciplines. Ens falta molt poquetes per poder desenvolupar a Caldes de Montbui. Hi ha reptes com el manteniment de certs espais municipals, els antics vestidors del Bogarai, la coberta del pavelló de les Cremades. Cal seguir fent millores a les instal·lacions esportives, i aquest també és un dels punts importants. Avanço, en quant a cohesió social, l'impuls de la coberta de la pista esportiva de l'Institut Manolo Hugué a l'anterior mandat. Ja es va fer la millora de la pista
diguem-ne, inferior, evidentment, amb una coberta, això donarà molt més confort a l'activitat esportiva i millorarem un centre important del nostre municipi, com és l'Institut Manol Oguer, un centre que habilita el seu pati per l'ús social i esportiu fora d'hores lectives, fet que també és important reconèixer i agrair. El manteniment del suport econòmic i l'acompanyament a les entitats esportives. Abans deia que Galdes és un poble on s'hi celebra, on s'hi fa molt d'esport. Això és gràcies a tenir una xarxa, un teixit esportiu molt destacable, molt important, i gràcies a l'activitat que fan molts nois i noies, o no tant nois i noies, diguem de totes les edats, doncs podem practicar esport. Això també serà important poder mantenir-ho al llarg d'aquests 4 anys. L'ampliació del programa d'ambaixadors de la vila. Ja existeix un programa d'ambaixadors de l'esport, proposem ampliar-ho a ambaixadors culturals. També és un programa, jo crec que en molt sentit, pels que són esportistes, sobretot individuals, els ambaixadors culturals, és un pas que va més enllà. Qui hi ha millor que els calderins i les calderines per ser els propis ambaixadors del nostre poble? Caldes, municipi d'acollida. La consolidació del programa de mentoria, el nou servei legal en estrangeria i els certificats de primera acollida. Som municipi d'acollida i ho demostrem amb iniciatives i actuacions concretes, amb programes concrets que no passen arreu en altres municipis i que crec que són molt bones pràctiques a nivell municipal. Ens hi comprometem amb el pla d'actuació municipal. El pla local i el pla d'usos dels equipaments culturals, perquè la cultura juga un paper transcendental a Caldes de Montbuí. Tenim molts equipaments, aquest pla d'usos ens ha de permetre endreçar les activitats, allò que passa a Caldes de Montbuí, que passen en els equipaments públics i en els equipaments culturals. Evidentment, aquí també hi ha un repte important. També en la coordinació a través d'aquest pla local de cultura. El suport i col·laboració amb les entitats culturals com a dinamitzadors culturals. Abans ho dèiem de l'esport, doncs passa d'una forma molt similar en l'àmbit cultural. Caldes és un poble on s'hi fan moltes coses gràcies especialment a les nostres entitats, a les nostres colles. Tenim grans activitats culturals i festives. Després parlarem de l'Escaldàrium com a una festa, diguem-ne, icònica. Això passa gràcies a la coordinació de l'Ajuntament, però també de l'impuls del teixit cultural de Caldes de Montbui. Avancem. Entrem al tercer eix, el de la cohesió territorial. La situació geogràfica de Caldes, per explicar el marc conceptual de la cohesió territorial, la nostra situació geogràfica és privilegiada per la ubicació al mig del Vallès. El meu avi diria, i molts de vostès segur que diran, que som la capital del Vallès Central. Vivim les dinàmiques metropolitanes i el repte d'atendre la mobilitat en una àrea territorial cada cop més poblada. Per això apostem per un creixement sostingut com a municipi, com a vila, com una vila que ha de donar resposta als ja més de 18.000 habitants. Cal conservar el valuós patrimoni calderí i atendre les necessitats i la diversitat dels diferents barris de Caldes. Som-hi, anem a concretar. Primer punt o primer eix de primer acció específica de l'eix de la cohesió territorial. Un pla de millora i manteniment dels barris de Caldes. Aquest serà un aspecte important que ja s'ha començat a treballar des de la nova regidoria de barris i també de forma coordinada amb la regidoria d'espais públics. La millora de les zones de socialització dels barris interurbans de Caldes, de les urbanitzacions. Per exemple, el fet d'habilitar zones verdes a tots els barris interurbans, a totes les urbanitzacions, som molt conscients, per posar un exemple molt concret, que a Lledoners no hi ha una zona verda. Treballem-ho en aquest sentit. Un nou pla de mobilitat municipal que s'impulsarà des de la regidoria de mobilitat i a la qual doncs, ja ens heu sentit moltes vegades explicar que hi estem treballant. És un fet important. La connexió per via ciclable i a peu entre els Saulons i el camí del Pasqualet. Aquí m'hi aturo un moment. Als anteriors mandats ja es va construir el vial segregat que va
cap al Pasqualet, cap a la bàscula, cap al camí de les Llambordes. Jo crec que és un entorn, a part de molt agradable i molt bonic, molt popular per Caldes de Montbui. Evidentment, una continuació lògica és el fet de connectar-nos amb el barri dels Saulons, per entendre's, connectar el camí del Pasqualet vorejant la C-59, això ens podria permetre, o ens ha de permetre connectar amb el barri dels Saulons de forma a peu o en bicicleta. És un projecte important on hi ha diferents àmbits d'expropiació amb diferents administracions, per tant aquest serà un punt que costarà de treballar, però en el que ens hi comprometem. L'augment de les zones orbitals d'aparcament lliure. A Caldes hi ha més de 10.000 vehicles. Això ho debatrem i segur que parlarem molt en el pla de mobilitat. Un dels punts importants serà l'aparcament. Ja establim l'importància d'ampliar els aparcaments orbitals de Caldes de Montbui. Avancem. En quant a cohesió territorial, el pla de millores de carrers, per dir-ho de forma popular, els asfaltats, els asfaltatges. Hi ha prioritats que doncs, no se'ns escapen. El carrer Vigues necessita un arranjament i una millora, ja l'establim, ja l'anomenem, ja el veieu escrit. El carrer Vigues és molt llarg, molt ample i això suposa un cost important. No ho neguem, ho expliquem, intentar fer-ho amb la màxima eficiència possible. El Raval del Remei, també un carrer difícil de resoldre per la seva estretor i que ens ha de permetre acabar de connectar-nos o de connectar tot el nucli antic amb el Passeig del Remei, per posar dos exemples concrets. També les campanyes recurrents d'asfaltats al nucli urbà i a les urbanitzacions. L'increment de preus de l'anterior mandat va fer molt complicat el fet de fer asfaltats. Aquests preus, tot i que a l'alça ja s'han estabilitzat més i fins i tot l'Associació Catalana de Municipis a través de la central de compres facilita aquests tràmits i aquests processos. Ho tenim clar que doncs, això és una bona eina per apostar per aquesta campanya o aquest pla de millores dels carrers. Una altra, la renovació dels parcs de l'estació i de l'Ametller. De l'estació, perquè és un parc que és molt popular, està al bell mig del poble i que doncs, volem actualitzar i renovar. L'anterior mandat li van tocar els parcs del Bugarai, per posar uns exemples molt concrets. Ara volem establir el parc de l'estació com a important, com a prioritari, i el parc de l'Ametller, especialment la planta baixa del parc de l'Ametller, amb qui estem treballant-hi el fet d'ubicar-hi un parc caní com el que hi ha al parc de Can Rius. D'aquesta manera tindríem els dos eixos, diguem-ne, o les dues puntes de Caldes de Montbui amb parcs canins per a les mascotes dels calderins i les calderines. Un altre, el nou pla especial de patrimoni. Aquesta serà probablement una de les modificacions de planejament urbanístic més importants que es duran a terme en aquest mandat. Ja l'establim. Aquí hi haurà un paper important per la Llamborda o per Sant Sebastià de Montmajor, com a dos elements patrimonials, la Llamborda i Sant Sebastià de Montmajor, amb tot el seu recinte, diguem-ne, molt sentits i molt emblemàtics de Caldes de Montbui i molt estimats pels calderins i les calderines. I l'últim, el fet de vetllar pel projecte de millora i ampliació de la C-59. La prioritat és fer un accés segur al barri de Can Valls i també de Torrenagrell, està clar. Crec que és un dels projectes més importants, si no el més important, que haurà impulsat la Generalitat al poble de Caldes de Montbui, i estem treballant amb molta insistència amb el Departament de Territori. Esperem que això sigui una realitat el més aviat possible. És un projecte molt necessari, especialment des del punt de vista de la seguretat a Can Valls, però també a l'entrada sud de Caldes de Montbui, i ha de contemplar també una connexió ciclable entre Caldes i Palau Solità i Plegamans i l'ampliació de la mateixa C-59. Seguim, eix 4, acció climàtica i serveis municipals. Caldes va aprovar l'emergència climàtica per unanimitat, va ser a finals del 2019. Cal atendre amb valentia el compromís per fer un món més verd i més sostenible també des de l'administració local. Caldes ha de seguir sent un referent, com som fins ara, amb les polítiques d'acció climàtica establertes en els darrers anys. Som-hi. Concretem. Primera acció específica d'acció climàtica i serveis municipals.
l'augment del percentatge de reciclatge, la redefinició del nou model de deixalles. Hem de reciclar més, volem reciclar més. Estic convençut que això és un gran consens de la nostra societat. Hem de treballar per reciclar, per augmentar el grau de reciclatge al llarg d'aquest mandat. A més, la directiva europea en matèria de gestió de residus ja ens porta cap a aquesta direcció. Aquest serà un dels grans temes d'aquesta legislatura, un tema molt sensible que toca el dia a dia, per dir alguna cosa, per dir-ho d'alguna manera, dels calderins i les calderines. L'enfortiment de GEMSA, de l'empresa pública de serveis municipals, com a entitat de servei públic. És molt important o molt destacable. No tots els ajuntaments tenen una empresa pública de serveis amb qui fem moltes coses, des de qüestions relacionades amb la recollida de deixalles fins a la neteja viària o la gestió dels banys públics del safareig de Santa Esperança o la gestió de la mobilitat i de les zones blaves, per exemple. Per tant, és una eina de servei públic al servei dels calderins i les calderines. L'ampliació de la deixalleria, que depèn del Consorci de Residus del Vallès Oriental, el consorci és públic, depèn dels ajuntaments, nosaltres en formem part, és evident que la deixalleria de Caldes de Montbui ha quedat petita, cal ampliar-la. El compliment del Pla d'Acció Climàtica, el desplegament del Pla d'Acció Climàtica, que es va aprovar a l'anterior mandat. I un altre tema molt important, la gestió de l'aigua en el context de canvi climàtic i de sequera. Un gran repte que probablement ens farà destinar molts esforços, no només a Caldes de Montbui, sinó a tot el país, en els propers anys, deguts als efectes del canvi climàtic. Cal tenir en compte aquest nou context de sequera. Un altre, l'ampliació de la comunitat energètica local, de la CEL, la modalitat A, amb noves instal·lacions fotovoltaiques. Vam començar amb 100 usuaris, ben aviat ja en tindrem 300. A la modalitat A, el desplegament i l'ampliació de la CEL en aquesta modalitat serà una prioritat, com també l'obertura de la modalitat C, que ja es va aprovar per ple municipal, que és la que promou col·laboracions público-privades. En general, l'administració, i no me n'amago, no ho rebutjo, acostuma a parlar de la importància de les col·laboracions públic-privades, però després és molt difícil de materialitzar-les també pel marc normatiu, per l'ordenament jurídic existent, però treballarem per poder fer-ho possible a través de la modalitat C, en aquest cas concret, probablement fent també política industrial. Més, l'inventari de camins de Caldes de Montbui. Estem treballant ja, estem en la fase final, de fet, de l'inventari de camins de Caldes. I un altre context, una altra qüestió molt important a nivell d'acció climàtica i de serveis municipals és la gestió forestal i la prevenció d'incendis. Per posar una dada molt concreta, dediquem més de 70.000 euros a les franges d'autoprotecció, de protecció d'antincendis. Són molts recursos públics, però és que són un fet imprescindible, i més tenint en compte les altes temperatures de l'estiu i els incendis de nova generació i tota la massa boscosa que tenim a Caldes de Montbui. I l'aprofitament de la biomassa. A Caldes hi ha dues plantes de biomassa que subministren energia a instal·lacions municipals. Això és un fet que no tenen molts municipis. Som-hi, eix 5. Vinga, anem avançant. L'eix 5, el de promoció de vila. Tenir una economia ben diversificada és un valor molt gran que cal conservar, potenciant el tradicional sector primari, l'històric, diguem-ne, de Caldes de Montbui, atenent les demandes del desenvolupament industrial i reforçant l'important i reconegut sector de serveis de la vila. Caldes és vila termal i això serà sempre una singularitat única. Concretem. Què vol dir promoció de vila? A què ens comprometem? A mantenir el nivell de la programació festiva del municipi. I aquí només diré que aquest cap de setmana o aquests dies passats hem celebrat el mercat de Nadal, la Fira de Nadal, i això ha estat increïble a nivell d'orgull dels calderins i calderines de veure com tants visitants, com tanta gent venia a visitar
al nostre municipi i l'impacte que això generava també a nivell econòmic. Per posar un exemple i vincular-ho amb el segon punt, el reforçar el mercat de Nadal com un dels més importants de Catalunya. Ens visita molta gent, probablement hem de ser conscients que un dels reptes és no morir d'èxit amb tants visitants que tenim, per tant, un fet bonic que acabem de celebrar aquests últims dies. L'impuls dels estudis d'impacte econòmic dels principals esdeveniments del municipi. Què ja hem començat a fer en aquest darrer mercat de Nadal? Vam veure, probablement molts de vosaltres veu veure encastadors de carrer, és un fet que treballarem o que treballarem amb el mercat de Nadal, amb el mercat de l'olla i també amb l'escaldàrium. Parlant de l'escaldàrium, probablement una de les festes més icòniques de Caldes de Montbui, una festa coordinada per l'Ajuntament, impulsada pel, i creada pel Vall de Diables, pel grup de músics, per bombers voluntaris, Associació La Forca, una festa que s'ha fet molt gran, que arribarà aquest any que ve al 30è aniversari, una festa referent. I una altra, el projecte de millora i ampliació dels banys termals del Safareig. El fet de que Caldes tingui aigua termal pública i que això doncs, es materialitzi amb els banys termals del Safareig és un gran avantatge. Som conscients que els vestidors són un punt justos, ens agradaria ampliar el Safareig amb el terreny de baix amb uns nous vestidors, amb unes làmines d'aigua, treballarem en aquest sentit. Endavant. Més, no vull oblidar-me tota la feina que es fa, no volem oblidar-nos de la feina que es fa des de l'oficina de treball, de la piqueta. La dinamització de l'oficina de treball també és un dels troncals d'aquest ajuntament i de l'Ajuntament de Caldes de Montbui. També un punt concret és l'assignatura i el desplegament del conveni amb la Cambra de Comerç, que ens pot aportar molt a l'àmbit de promoció econòmica liderat per la regidora Roser Xalabarder, que a més hi té experiència en tant que ha estat i que és membre de la mateixa cambra. El fet que Caldes és un centre comercial, que Caldes té un poder d'atracció comercial molt gran amb les campanyes de dinamització, amb les entitats comercials, evidentment amb l'UCIC com a gran referent històric del nostre municipi a nivell comercial, també sense oblidar el nostre nucli històric i l'associació de comerciants del casc antic. Més, el pla d'usos i d'aprofitament de les zones industrials. Vaig avançant. El pla de millora dels polígons industrials de Caldes, també important, no ens volem oblidar, els nostres polígons. I la nova oficina de la pagesia, perquè cal seguir cuidant el nostre sector primari, absolutament històric i molt emblemàtic, si em permeteu. Avanço, vinga, ja anem al sisè eix, el de la governança democràtica i el civisme. Tot govern ha de tenir una mirada oberta, empàtica, participativa i transparent. Caldes és una vila democràticament madura on es viu amb intensitat els aspectes públics. Reforçar la memòria local ens fa forts com a societat i ens permet mirar el futur amb un major coneixement històric. D'altra banda, Caldes és un poble tranquil i ha de seguir sent un poble tranquil on els cossos de seguretat i d'emergències han de seguir destacant per la proximitat i la vocació de servei cap a la ciutadania. Això, al cap i a la fi, és qualitat de vida. Anem a concretar. En primer lloc, l'impuls de les polítiques de recuperació de la memòria local, que realment han estat molt visibles, molt apreciades, jo crec, en els darrers anys. Aquí hi ha implicat departaments com el de l'Arxiu Històric, també el Museu Termàlia, ara ho veurem, com a gran divulgador de la tasca de la memòria local. Per concretar-ho, la recerca i difusió del projecte d'investigació sobre l'espoli franquista, que de fet va ser un punt aprovat per ple municipal que ja està en que ja està acabat i que properament presentarem. L'Arxiu Històric i el Museu Termàlia, abans els mencionava, són els puntals de la divulgació de la memòria local. Un altre punt, també important, el de la feminització del nomenclàtor. Seguir amb l'impuls dels noms de dona en els espais públics, jo crec que molt visibles en l'anterior mandat i molt reconeguts en l'anterior mandat, amb la plaça Neus Català, amb el mirador de l'Elisabet Eidemans, per posar només dos exemples, el passatge de les Bruixes. Crec que aquest és un bon camí, és un camí que seguirem.
La millora de les instal·lacions del jutjat de pau, que ha quedat petit, que és petit i que doncs, treballarem per ampliar, molt probablement, l'antic col·legi del Carme. Seguim. Fa uns anys es va impulsar el Pla Estratègic Horitzó 2025 i d'aquí dos anys serem el 2025. Per tant, proposarem, un cop acabi el Pla Estratègic, el fet d'impulsar un nou pla de municipi que de moment hem titulat com a Horitzó 2030. El context és tan canviant que no el farem a 10 anys, proposem a fer-lo a 5 anys. Més, la construcció de la nova prefectura de policia i l'aposta per la policia de barri i de proximitat. La primera fase de la prefectura ja s'està construint, faltarà encara la segona fase. La gestió econòmica i equilibrada i transparent, l'objectiu de seguir sent municipi reconegut pel Consorci de l'Administració Oberta de Catalunya. També una fita molt puntuable i mesurable. La cessió pública de l'antiga farmàcia Codina, amb qui ja estem establint negociacions, i puc dir-ho ja, amb molta predisposició per part de la família, com a espai històric, patrimonial i emblemàtic de Caldes de Montbui. Molts de vostès segur que recordaran els iogurts de l'antiga farmàcia Codina, per posar un exemple fins i tot nostàlgic. I el projecte d'espais municipals com a espais pet-friendly, que també doncs, proposem com a governança democràtica i civisme. I entrem a l'últim eix, el del lideratge institucional. Què vol dir lideratge institucional? Perquè probablement tant l'eix 6 com el 7 són eixos encara més conceptuals, no? Lideratge institucional. Doncs creiem que l'Ajuntament de Caldes de Montbui representa una institució sòlida i de prestigi, però en diferents àmbits, a més, la innovació en les polítiques públiques i l'impuls de projectes d'àmbit supramunicipal ens posicionen com a municipi de referència. Ens comprometem a seguir liderant el termalisme català, creiem que en tenim una responsabilitat, i a potenciar la participació en plataformes europees rellevants, com l'Associació Europea de Viles Termals. L'obtenció dels fons Next Generation, a més, és una gran oportunitat per desenvolupar projectes de futur. Som-hi, anem a concretar. En quant al lideratge institucional, el posicionament termal que té Caldes de Montbui amb les viles termals catalanes i les viles termals europees, l'associació EXTA. L'estudi pioner sobre la balneoteràpia i el càncer de mama que volem fer amb la Fundació de l'Hospital del Mar. Ja se'n va fer un amb pacients Covid, amb persones afectades pel Covid de llarga durada, i aquest 2024 proposem aquest salt endavant, aquest pas endavant amb l'Hospital del Mar. I amb diferents socis i partners, a més, probablement que ampliïn aquest estudi no només amb Caldes de Montbui, a través de la participació en altres viles termals. L'impuls del projecte de la denominació d'origen protegit d'oli d'oliva, Vallès, de la DOP Vallès, de la qual Caldes va ser un dels municipis que va apostar per el seu impuls i el seu lideratge fent la primera trobada d'ajuntaments, que en van ser 10, i acompanyats, evidentment, del mateix Consell Comarcal. La gestió dels projectes europeus Next Generation, dels projectes PIREP, Can Rius, i l'Escola del Carme, probablement dos dels principals projectes d'aquest mandat. La reforma de l'antiga Escola del Carme i la reforma de l'antic balneari de Can Rius, de l'edifici de Can Rius. Estem parlant d'una oportunitat històrica en els dos casos que difícilment tornarà a passar. Aquí no ho refusem, també ho expliquem, els tempos i terminis no posen fàcils la concreció d'aquests projectes. Són fons que venen a nivell europeu, traslladats pel Ministeri, serà molt difícil complir els tempos, però ho intentarem. La nostra responsabilitat és fer el que estigui en les nostres mans per intentar aconseguir materialitzar aquests projectes europeus a Caldes de Montbui. Ens ha costat molt, de fet, aconseguir-los. I ja anem acabant, aquesta és l'última diapositiva.
la participació de projectes europeus. I aquesta és una novetat, perquè vam saber l'anterior setmana que se'ns havia aprovat el que hem anomenat projecte Termecobat per estudiar l'impacte del canvi climàtic als jaciments d'aigua termal, com a Caldes de Montbui. Aquesta és una oportunitat que se'ns deriva a través de la nostra participació en, aquestes plataformes europees de les que formem part, i també volem estudiar com podem aprofitar la geotèrmia com a recurs natural. En aquest projecte hi participa, per exemple, l'Institut Cartogràfic de Catalunya, una associació de viles termals franceses, portugueses. Per tant, és un projecte que no només ens donarà prestigi, sinó que pot ser interessant i que ens pot permetre avançar en coneixement termal al nostre municipi. L'impuls i la divulgació dels agermanaments amb Townsend, que arriba ja al seu 35è aniversari, i amb Sant Pole d'Ax, que ja ha superat el 10è aniversari. I la participació activa al Fons Català de Cooperació. Som un municipi que ha treballat molt en el foment de la cultura de la pau, en el foment de la cooperació i el desenvolupament. Hem arribat a liderar el Fons Català de Cooperació en l'anterior mandat i tenim un paper important amb la vicepresidència també del Fons Català de Cooperació. Som un municipi que participa de la xarxa de ciutats defensores dels drets humans i un aspecte també mesurable, som un municipi solidari, ens comprometem a seguir dedicant el 0,7% dels ingressos destinats a solidaritat i a cooperació internacional, i ho diem enguany en l'aniversari de la Declaració Universal dels Drets Humans. Bé, arribem al final. Aquí demanaria a la regidora, a la segona tinenta d'alcaldia, la Rosa Salabarder, que ens pugui acompanyar també per si hi ha algun dubte, alguna aportació d'algú que vulgui agafar la paraula, doncs serà el moment per poder fer-ho. Gràcies a tots i a totes, gràcies per la vostra atenció. Bé, us animo. Us animo que digueu la vostra aquí presencialment, que participeu, que ho feu ara, però que també ho feu més endavant. Roger, espera que et passem el micro. Gràcies. Hola a tots, sóc en Roger, tinc el bar La Cocteleria Alabama i més que res aquí vinc animat per la regidoria de joventut, que ja l'he traslladat les nostres preocupacions, però bueno, això vinc aquí. I el problema que jo veig és la falta d'oci a Caldes, a part d'un... el que provoca això, que és una inseguretat pel jovent que viu a Caldes, no? La falta d'oci que provoca que la gent jove o la gent que busca aquest oci s'hagi de traslladar a municipis del voltant que estan a certa distància, i això causa que cometin certes imprudències, no? Com agafar el cotxe beguts, i crec que això és evident perquè només anant en cotxe dones compte de les flors que hi ha enganxades a totes les carreteres, val? I a part de la poca oferta d'oci que hi ha a Caldes. Llavors penso que cal una promoció en aquest aspecte, que és molt important l'ampliació d'horaris, sí que respectant també el veïnat, la tranquil·litat i el civisme, però penso que hi ha molt camí endavant en aquest aspecte. I si el poble vol seguir avançant i vol seguir creixent en població, en atractiu, com també hem vist que té molt atractiu les Termes, ara hem vist el mercat de Nadal, també cal oci. Cal oci nocturn, cal oferta, tenim també hotels aquí en el casc antic, i parlo per mi que està sent bastant castigat per les condicions que hi ha actualment. Moltes gràcies. Prenem nota, però responc. Precisament el pacte de nit, l'interès és arribar a un consens entre les diferents parts implicades, hem aconseguit doncs, que se us escomptin el jovent. Tindrem el consell del foment de que el jovent participeu també a través d'aquest consell de joventut, però el pacte de nit vol arribar a entablir un consens entre veïnatge,
I les persones que voleu aquest oci, que també el volem nosaltres, també les persones una mica més grandetes necessitem llocs per trobar-nos, i sí que els horaris són restringits. També el pla municipal d'urbanístic, el pla urbanístic municipal, té unes mesures que potser tampoc no són adequades a aquest oci nocturn que vosaltres veniu demanant. S'ha d'estudiar en el Consell de Joventut, s'ha d'estudiar en el Pacte de Nit, s'ha d'estudiar també la promoció econòmica, i aquí hem de fer un millor poble per tots i totes, i sobretot per vosaltres, perquè estem aquí tots i totes pel vostre futur. I volem que tant els infants com el jovent es mantinguin aquí, perquè sou talent i el poble de Caldes és per vosaltres. O sigui que forma part una mica de tot el nostre projecte d'aquest mandat, d'aconseguir que totes aquestes coses se vinguin solucionades, no? Que sigui transversal, i que sigui millor per tothom, amb respecte i amb civisme. Moltes gràcies, i estarem en contacte amb tots vosaltres, evidentment. Gràcies. Dic que comparteixo la diagnosi. Com ha explicat la Roser, el Pacte de Nit ha de ser una oportunitat per reflexionar quin tipus de poble volem, perquè jo també crec que falta oci nocturn al municipi, però a vegades doncs s'ha de trobar l'equilibri també amb el descans veïnal i amb el civisme. Per posar un exemple molt clar, el que a mi o a molts ens pot semblar el fet d'acabar tard una festa major a les 5 de les 5 de la nit, com acaba la festa major, al món es pot semblar tard, però per a algú jove li pot semblar d'hora. Pues, o les entitats culturals també els hi pot semblar d'hora. Reflexionem-ho, debatem-ho, parlem dels horaris també de la restauració, parlem d'urbanisme, parlem de terrasses, parlem d'horaris d'obertura, i donem-li veu als restauradors, com tu representes avui aquí, donem-li veu als joves, però donem veu també a les entitats i al veïnat. Generem aquest diàleg, generem aquest consens, que jo crec que només pot ser positiu, i generem un pacte on sapiguem que aquests són els horaris de Caldes de Montbui, que fomenti la convivència, bàsicament. Així que gràcies. A les marxes exploratòries que es van fer l'any passat, això ja es va parlar. Les noies que van participar en les marxes exploratòries per fer el pla d'igualtat, es va tractar aquest tema. Hi ha uns espais que són insegurs a Caldes, vist amb un punt de vista feminista, vist des de les noies, per la inseguretat que causa, doncs, espais foscos, bancs col·locats de manera incorrecta per part d'elles, necessitat de no haver de marxar fora, no haver de fer, doncs, sortides de manera precària del poble per anar a buscar festa fora, i llavors també aprofitar sobretot els espais de cultura que tenim a Caldes. No? Volem que els joves de Caldes sigueu sants i que tingueu un interès per la cultura i per el vostre futur, i que treballeu pel vostre futur. És per això que us animo a participar, i que tu cridis a més joves com tu perquè participin d'aquest procés. I que ens dongueu més idees. Vull dir, ara aquí hem fet una sèrie de propostes que ens sembla a nosaltres que des del govern creiem que són necessàries pel poble, però vosaltres també heu de dir la vostra. Val? Moltes gràcies. Qui més? Bé, doncs teniu aquí el codi QR, tenim l'espai Decidim, sortirem, tenim tota una sèrie de missatges per sortir a les xarxes. Volem que Caldes de Montbui participi avui, a partir d'avui i fins al dia 31, amb la recollida d'aportacions des de la ciutadania per fer més gran aquest pla d'actuació d'aquest govern. Moltes gràcies per ser aquí avui. El tenim aquí, el Roger, altre cop. Moltes gràcies. Vale. També volia fer una altra aportació, ja no com a empresari, sinó com a membre de Protecció Civil.
no? Que s'està optant, bueno, s'ha parlat molt de civisme, també penso que potser una eina que no s'ha esmentat en aquest PAM és l'utilització d'aquesta eina que donem gràcies de que la tenim, no? I que realitzem unes tasques molt invisibilitzades, de molta ajuda, com és treure gent que pateix atacs d'estrès i d'ansietat a l'escaldàrium, lesions físiques i de salut, mobilitat de trànsit, perquè totes aquestes festes que es fan es puguin fer correctament i que tothom les gaudeixi i tal. Penso que també és una eina que cal promocionar, que cal donar-li una ullada, no? Estar pendents i donar les gràcies a qui la tenim. Moltes gràcies. Em fas una bona aportació, perquè l'Espai Lila, que des de la Regidoria d'Igualtat i Feminismes promocionem en els dies festius, és un cost molt elevat, però és un servei que és molt ben rebut, i si des de Protecció Civil es fa formació en processos d'aquest tipus, d'assetjament, de violència de gènere, penso que, ja que ho tenim a Caldes, podríem utilitzar-ho, si em doneu el permís, evidentment, per fer una connexió i mirada d'afavorir-nos de que tenim la Protecció Civil i tots els voluntaris que en formeu part. Moltes gràcies, i sí, cal realçar-ho. Gràcies per el vostre servei. Sí, afegir que els voluntaris i voluntàries de Protecció Civil, com tots els voluntaris i voluntàries, però si em permeteu, en aquest cas mereixen tota la felicitació i agraïment, perquè estem parlant d'un cos d'emergències que sempre hi sou, que presteu servei, ara heu set al mercat de Nadal, sempre sou discrets. Moltes poques vegades ens recordem que després al voltant d'una activitat hi han cossos de seguretat i d'emergències que esteu treballant al servei dels calderins i les calderines. Feu molt bona tasca, ni més ni menys. Anotem l'aportació. Hem intentat en el PAM, i també vull explicar-ho, no anomenar entitats o col·lectius concrets. Podríem parlar també de bombers voluntaris, que també, doncs, com sabeu, i a part de compartir l'espai, doncs, també fan una feina increïble. Hem intentat no anomenar-ho, perquè si no és que faríem un PAM només d'entitats i col·lectius calderins, de cultura popular, esportius o de Protecció Civil. Probablement em sembla que la teva aportació podria anar en el fet de reforçar els cossos d'emergències de Caldes, i en aquest sentit, doncs, em sembla una bona i utilitzar. I em sembla una bona aportació. Per tant, gràcies. I fer crida, no? Que hi hagi més jovent com vosaltres que participi i faci aquest voluntariat. Aquests tipus de voluntariats. Molt bé, moltes gràcies. Bé, doncs, moltes gràcies, torno a dir-ho. Moltes gràcies, Begoña, moltes gràcies, Emma, moltes gràcies, Xavier, moltes gràcies a tots els que esteu allà al darrere, a tots els que heu participat i heu vingut aquí avui, i tots els que estareu a continuació, perquè aquest procés, volem que sigui un procés públic, volem que sigui un procés polític, que ens dongueu moltes idees per fer un PAM amb molts de PAMs i molt ampli. Moltes gràcies, i bé, donem per tancat aquesta tarda. Moltes gràcies.